Et porto un hit full body de 8 minuts. Començarem amb un reverse lunge. Ens anem a terra ara. Ens preparem per fer una planxa. I ara sí anirem a fer burpees. I fora, descansem 10 segons i continuem. Procurem controlar la respiració. Cinc, 2, 1, descansem. Anem en 5 segons. Descansem. I ens anem a la planxa d'abans. Procurem no balancejar el cos, tronc ben quiet i treballo a poc a poc. Dos, un, 10 segons de descans. I ja tenim la segona ronda. Som un més. I descansem. Anem per la tercera. Controlant la respiració com abans. Exhalo. Descansem 10 segons. Okay.
tercera ronda, ens quedarà una. Segons. Descanso. Ara sí que sí, ens queda una ronda, pugem una miqueta el ritme. I vámonos. Vinga, aguanto. 5. Som-hi, últims sit-ups. Anem. Bien. Vinga, amunt. Respiro. Queden 2 exercicis. Vinga, treballo lent. Els shoulder taps. Procuro no moure el tronc. I treballo a poc a poquet. Bé, i ara sí, últims 20 segons de treball, anem a per als últims burpees. En 3, 2, 1. Vinga, aguanta. 5 segons. No paris. I fora! Aquí tens els teus 8 minuts de treball. Ja pots descansar.